No, bé, dues ara. Hola, bona tarda. Benvingudes a aquesta xerrada que fem avui conjuntament organitzada entre Memòria i Moviment i la Universitat Lliure. La xerrada tracta sobre la revolta de la Gemància, el 1843, i hem posat aquest subtítol de la revolta de miserables com una pretensió de resumir molt el que podria haver sigut una definició del que va ser aquesta revolta. I tenim una pretensió de començar tan puntuals, acostumem a esperar una miqueta més, perquè després hi ha una concentració a plaça de Sants a les 8 del vespre pel tema de Palestina, i com hi havia gent que ens havia comentat que volia anar-hi, doncs intentarem ser el més efectius possibles amb la xerrada. Per tractar el tema, se'ns va ocórrer treballar-lo una mica des de la perspectiva així més històrica i també des de la perspectiva més literària, per dir-ho d'alguna manera, i vam contactar amb els dos ponents que tenim aquí, que és el Manel Risques, que és historiador, professor i doctor en història contemporània per la UB, alhora que investigador dels moviments populars durant la Revolució Liberal. I per l'altre costat tenim en Xavier Teros, escriptor, dramaturg, actor i poeta, i autor de la novel·la La Fada Negra, que està ambientada en l'època d'aquesta revolta. Jo ja no parlaré massa més, comentar-vos bàsicament que si l'hem volgut fer coincidir també amb aquestes dates era precisament perquè ara és just quan s'escau el període repressiu, no? de les conseqüències de la Gemància, amb 180 anys. I ara estaria caient bombes. Sí, ara començarien a caure bombes, i per això doncs, precisament ara en un període de múltiples guerres, no? tenim Ucrània, tenim Sudan, tenim Palestina, segurament la llista no l'acabaríem, malauradament, i doncs, sempre va bé recordar doncs, que aquí també hem patit el nostre, no? quan els nostres avantpassats doncs, van intentar revoltar-se o poder-la decidir reprimir-nos. Deixo la paraula a Manel Risques perquè ens explica una mica el context d'aquesta revolta. I... Bona tarda. I... Està força prop del micro. No, força prop. Bona tarda, moltes gràcies per haver-me convidat a participar en aquesta taula amb el company amic Xavier Teros, aquí li envio realment molt el llibre del que ens parlarà avui, La Fada Negra, a mi em va entusiasmar. Jo proposaré fer unes quatre pinzellades en aquesta, per entendre una mica aquesta revolta de la Gemància, que realment va ser molt complexa. És un tema que es va estudiar a la historiografia dels anys 70, quan estava en boga els estudis sobre la Revolució Liberal, que després s'ha abandonat. Durant els anys 90 pràcticament no es va treballar, la Gemància estava oblidada, la insurrecció de Barcelona el 42 estaven oblidats, i fins fa relativament pocs anys hi ha hagut una revifalla de l'interès per aquesta revolta amb perspectives molt diferents, i això encara complica més la síntesi del que va passar, perquè realment a mesura que anem coneixent el que va passar el moviment és molt complex i es dona en un moment molt complex. La Gemància, suposo que ja és conegut una mica, va ser un moviment insurreccional, un moviment insurreccional que va desafiar l'ordre vigent. I va desafiar aquest ordre vigent impulsant un projecte de contingut democràtic radical, en termes de llibertat, en termes de participació política, un moviment de reforma social vinculat a les classes subalternes,
internes i un projecte federalista el que suposava d'implementar una nova sobirania a l'Estat i una nova organització de l'Estat. Clar, si ens fixem en les tres coses que acabo de dir, són tres components molt gruixuts, en un cert sentit volen dir moltes coses i per tant doncs, ja identifiquen aquest contingut complex que deia. I que a més hem de tenir en compte que va ser duríssimament reprimida. La Gemància va ser fortament reprimida. No només durant la seva trajectòria aquests dos mesos, que com ara dèiem, doncs ara estaríem caient bombes sobre Barcelona, no només això, Barcelona estaria absolutament bloquejada, estaria en estat de setge, estaria amb unes autoritats que, comandades pel general Prim des de Gràcia, estaven dirigint aquestes operacions i també des dels caps militars de la Ciutadella. Però no només va ser reprimida durant la seva trajectòria, sinó també que la repressió va durar molt més després de que es va acabar la Gemància. Veurem per què. Però en tot cas això ens situa en un projecte que havia parlat de reformista i introdueix reformes però que en aquell context tenen un contingut plenament revolucionari. Jo crec que podem afirmar que la Gemància és en aquest sentit potser el primer gran moviment revolucionari de canvi que es produeix a la societat espanyola i catalana. A mi, en un cert sentit, en petit, molt petit, molt petit, em recordo la Comuna. Té uns certs paral·lelismes amb el que va ser la Comuna a França. La Comuna amb grans dimensions, aquí hi ha una escala molt més reduïda. Però en quant a contingut, jo crec que podrien ser relativament equiparables. I m'agrada posar aquest exemple perquè ens adonem de la importància que va tenir. I la importància que va tenir, i el plantejaré al final, és què hagués passat si hagués triomfat la Gemància. Com hauria sigut la història d'aquest país si hagués triomfat aquest moviment insurreccional? Faríem història ficció, evidentment, però hauria estat molt diferent. Molt diferent del que va ser. La Gemància es dona en el context de la Revolució Liberal a Espanya, una Revolució Liberal que comença el 1833, acostumem a justificar-ho així, una Revolució Liberal que coincideix a més amb una etapa de canvi social, s'està introduint el capitalisme, la societat burgesa, especialment la Catalunya té un pes important en aquesta transformació, una Revolució Liberal en què les ollarques populars són el gran estímul de canvi. Per tant, d'alguna manera, la Gemància també recollirà una certa tradició d'aquestes bullongues que des de 1835, 1836, 1837, 1841, 42 es van donant. Seria l'última, la gran revolta bullongosa, fins i tot podríem dir-ho així. Es dona en un context en què, evidentment, la lluita és contra l'absolutisme, que adopta la forma del carlisme, els liberals guanyen, el carlisme és derrotat entre els anys 39 i 40, i que els liberals guanyin vol dir que guanyen quins liberals i quins projectes, perquè no hi ha un sol projecte liberal, sinó que n'hi ha diversos. I així, un cop acabada la guerra contra el carlisme, la derrota del carlisme, el que es planteja és quin d'aquests projectes liberals s'implementa. Com es consolida i, per tant, com tira endavant el desenvolupament espanyol. I aquí ens trobem de què, per una sèrie de circumstàncies, que em salto evidentment, qui sembla portar la iniciativa és el progressisme encapçalat pel general Espartero, un dels personatges més sinistres de la història d'aquest país. Un Espartero que per diverses circumstàncies arriba a ser nomenat l'any 41 regent de l'Estat perquè la reina regent Maria Cristina és expulsada, va a l'exili, la seva filla Isabel II es queda aquí, però ella va a la marxar a l'exili, Espartero aconsegueix ser nomenat regent, té uns suports molt amplis dins del progressisme
I el seu gran valor és que en dos anys és capaç de perdre tots els suports que tenia dins del progressisme. I es queda molt aïllat. Per què? És perquè és un home que inicialment doncs, sembla que vagi implementar un règim on, per exemple, la llibertat de premsa doncs, podia funcionar, o la llibertat d'associació acabava de permetre també que existís l'Associació de Teixidors de Barcelona, però a poc aquesta obertura que semblava que iniciava un nou camí queda trencada i és perquè adopta una deriva absolutament autoritària. Aquesta deriva autoritària el porta que la Constitució de 1837, evidentment, fos paper mullat i el porta a reprimir amb molta duresa la dissidència, la contestació i els propis progressistes que no combregaven amb ell. I això es va fer especialment important el 1842, quan a Barcelona una revolta, que no entraré tampoc en el seu contingut, però una revolta d'aquell contingut progressista, doncs és duríssimament reprimida ja pel mateix Espartero que no té altra ocurrència que bombardejar la ciutat. Això, dins del camp progressista, Espartero era progressista, teòricament, dins del camp progressista, provoca unes tensions enormes que ja recullen tensions que venien d'abans. I comença a forjar-se com tot un progressisme antiespartarista, un progressisme antiespartarista que protagonitzarà un enfrontament amb el regent la primera meitat de 1843. Aquest front antiespartarista, el que passa és que tampoc serà un front absolutament homogeni. Inicialment, sí, vull dir, unir-se per anar en contra, això unifica totes les tendències, tots els progressistes, els que donaven suport a Espartero, que eren bàsicament militars coneguts com a Ayacuchos, s'uneixen, es van unir contra ell. Hi ha un moviment insurreccional contra decisions que pren Espartero absolutament autoritàries i arbitràries, com per exemple la més important és que se celebren unes eleccions al març de 1843, es forma un govern, encapçalat per un progressista, Joaquín María López, i Espartero al cap de 10 dies el destitueix per discrepàncies amb el govern i perquè considerava que havien atemptat contra la seva autoritat. Aquesta és l'espoleta, és el toc d'arrencada d'un moviment insurreccional contra Espartero, de progressistes, diguem, contra progressistes. Progressistes de nom, autoritaris, Espartero, i progressistes que volen un canvi. I aquest canvi ja adopta una primera formulació. Aquest canvi què ha de ser? Aquest canvi vol dir que la legitimitat de l'Estat ha de derivar no tant de les institucions forjades com dels moviments que venen des de les províncies. Es recull una tradició que és que es funden juntes provincials, unes juntes provincials que són subjectes, que van sent subjectes de sobirania, que volen tenir sobirania i que el que demanen és que es formi una junta central amb els representants d'aquestes provincials i que aquesta junta central sigui la que remodeli tot l'Estat espanyol. Això tampoc s'imposarà. I tampoc s'imposarà perquè, si bé Espartero és derrotat, Espartero marxarà a l'exili, serà derrotat al juliol i marxarà a l'exili a finals de juliol d'aquell any 43, el nou govern que es forma, que recupera la figura de Joaquín María López, que semblava que era un progressista que havia d'acceptar aquestes reivindicacions que plantejaven la Junta Central o, en tot cas, Corts Constituents, per dirimir què s'havia de fer, Joaquín María López, al final, no ho acceptarà tampoc. I aquí trobem ara una nova divisió i en aquesta nova divisió estarà l'origen de l'hegemància. Una nova divisió entre els progressistes que pensen que ja es pot caminar per l'escena que va marcant Joaquín María López des de les institucions, controlant la situació, per dir-ho així, imposant un progressista d'ordre, i els progressistes radicals
que pensen que no s'ha de renunciar a establir una nova ordenació de l'Estat basat en la sobirania, per entendre'ns, federal. I per tant s'ha de construir una Espanya des de baix, des d'aquestes juntes. Quan Imanuel López s'enfronta amb aquest projecte, transforma les juntes que es havien format en juntes auxiliars, amb la qual cosa moltes d'elles ja es desnaturalitzen i s'acaben, però n'hi ha unes quantes que no accepten aquesta dissolució i insisteixen en el projecte. Possiblement la més important de totes elles és la de Barcelona. La Junta de Barcelona encapçala llavors un projecte d'enfrontament amb el govern de l'Estat, amb el govern progressista, és a dir, heu incomplert el vostre la vostra paraula, perquè en aquell moviment juntista que es va fer reclamava que es fes una junta central, el cap de govern ni junta central ni corts constituents, per tant tenim dret a la rebel·lió, i aquest dret a la rebel·lió vol dir enfrontar-nos amb aquest poder. Aquest jo crec que és el nucli de la germància i que està en la base de que el 2 de setembre la Junta de Barcelona es torna a autotitular Junta Suprema de Barcelona, governa Barcelona, i a l'autoproclamar-se Junta de Barcelona fa un manifest dirigit a tot l'Estat, un manifest en el que reclama els principis de la Constitució del 37, reclama que s'entronitzi Isabel II, que encara és menor d'edat, reclama la convocatòria de la Junta Central, reclama, si no, corts constituents, però la Junta Central és l'element bàsic, i a més es declara la província de Barcelona independent del govern actual de Madrid. Per tant, amb dret a governar a Barcelona i, per tant, prendre mesures per poder impulsar un nou estat de coses. Bé, davant d'això, davant d'aquestes propostes, la Junta Suprema s'enfrontarà amb les autoritats espartanistes que encara existien i del govern d'Imanuel López, destituiran aquestes autoritats es refugiaran a Gràcia i des de Gràcia el general Prim, antic progressista també, progressista en aquests moments, diguem progressisme institucional, dirigeix els bombardejos i la repressió contra els gemancis. Qui són aquests gemancis? Aquí aquest és un tema realment interessant, perquè els gemancis es referien més específicament als cossos francs que munta la Junta per defensar Barcelona, que cobraven un sou i que llavors despectivament els seus enemics els deien que es havien apuntat a defensar la gemància per menjar, perquè eren uns morts de gana, agafant el terme gemància del gitano jamar. Amb la qual cosa és un terme despectiu que els qui van triomfar sobre la gemància imposen. Aquests gemancis portaven una petita paella que els identificava i que va donar lloc a que circulés, es creés en aquell moment una cançó que es deia la cançó del Xirivit, la cançó de la paella, que va ser tot, podia resumir una mica el programa de la revolta. Aquests gemancis no eren els únics. Aquí a la gemància participen de forma molt important la milícia nacional, bona part de la milícia nacional, i participen societats, antigues societats patriòtiques, i participen associacions obreres, l'Associació de Teixidors de Barcelona, el sindicalisme, és a dir, participen tot un conjunt de sectors que estaven units per una cosa més, perquè tots havien patit la repressió i tots havien estat objecte de repressió. I això és un element identitari molt important que forja un espai radical, democràtic radical, en el que s'apleguen diverses forces. I per tant la gemància és, en aquest sentit, també un moviment relativament heterogeni. Hi trobem a Rafael de Gollada, en el cinema, diversos membres del que també seria la burgesia mitja, i que serien
no serien, no s'identificarien amb els gemancis. Lluiten al costat dels gemancis. Com els sindicalistes de l'Associació de Teixidors de Barcelona lluiten al costat dels gemancis. I per tant és tot aquest conglomerat que defensa sobretot aquesta nova ordenació de l'Estat. Espanya s'ha d'estructurar a partir d'una junta central, a partir de les províncies. És la manera més democràtica de fer-ho. És una nova sobirania i aquesta nova sobirania és la que s'ha d'imposar. No només això, sinó... Acabo perquè em sembla que ja em passo del temps. Sí? Doncs no, no acabo. Doncs, sí, per aquesta banda, el moviment insurreccional protagonitza una ruptura, diríem, institucional amb les institucions. Ja he dit, destitueixen autoritats, en nomenen de noves, creen noves institucions de govern i tenen aquesta perspectiva. En termes de desplegament del programa social també recuperen moltes coses del programa de la Junta Suprema de l'agost del 1943. Mesures que vinculen la Junta Central amb les classes populars. I aquesta és també una novetat important. Adopten mesures en benefici de les classes subalternes, mesures de control del mercat negre, de supressió d'impostos com el dret de portes, que era un impost molt impopular, a protecció, supressió d'impostos sobre primeres matèries, sobre productes de primera necessitat, impostos sobre articles de luxe, és a dir, tota una sèrie de mesures que estaven ja configurats a l'agost del 43 i que ara es aniran expandint. I en el que mostra aquesta vinculació que deia, que a més anirà incorporant un llenguatge de classe, perquè hi participen sindicalistes de l'Associació de Teixidors de Barcelona que van introduint conceptes de classe a la lluita social que es produeix en aquests moments. El tema és que la gemància i la Junta Central queden aïllats, queden molt aïllats perquè no hi ha un moviment tampoc que acompanyi a la resta de l'Estat. És derrotada la Junta d'Aragó, són derrotades altres juntes i això fa que el moviment vagi veient que difícilment pot imposar-se. Des de finals de setembre, mitjans d'octubre, comencen a haver-hi intents de negociar. Hi ha una capitulació que no sigui molt perjudicial, i una capitulació relativament beneficiosa per pel moviment insurreccional. Sembla que aquestes negociacions doncs, anaven prosperant, però llavors esclata també una altra tensió dins de la gemància, dins del moviment, i és el que enfronta els partidaris de negociar una capitulació amb els partidaris de resistir sense cap mena de concessió. Aquesta tensió provocarà diversos incidents i acabarà precipitant una entrada a partir del 20 de novembre, una entrada de les tropes governamentals que es transformarà en una repressió molt gran. Una repressió molt gran perquè, en definitiva, no només no es castiga només la participació a la insurrecció. El que es castiga és, el que es pretén és liquidar tot un projecte de canvi social, de canvi polític, i això és el que es fa. La repressió durarà setmanes. L'exili, les detencions, etcètera, estaran a l'ordre del dia. I això respon a la necessitat de desarticular completament un moviment que podia oferir una alternativa federalista i democràtica a l'ordenació de l'Estat liberal. En lloc d'això, què s'imposarà? Aquí els que s'emportaran el tall a l'olla seran els moderats, que ràpidament, en un moment de tanta feblesa ja dels progressistes, amb tantes tensions entre ells, aprofiten les circumstàncies per ocupar el poder. I realment, l'ocupació del poder dels moderats ens porta a que l'Estat liberal espanyol durant 25 anys, pràcticament amb algun petit parèntesi,
es faci sota uns postulats d'un extrem conservadorisme, d'un militarisme ple, d'un centralisme molt ferri i un estat que es fa en benefici simplement d'unes elites moderades que es reparteixen el poder. I així estarà durant aquests 25 anys, pràcticament fins 1868, en què el model es rectifica. La continuïtat de l'hegemònia hagués permès que un estat tan conservador com el que s'implementa, absolutament corrupte, i serà la segona, serà una de la segona o primera fortuna d'Europa, amb tot el que va acumulant, en el que la corrupció política, unes eleccions en les que hi participava un 3 o un 4% de la població, una restricció de llibertats, la formació d'un bloc oligàrquic realment molt consistent s'imposi durant aquests 25 anys. Bé, ho deixo aquí. Donem la paraula a Xavier Ceros. Abans havia dit la part més literària, potser més la part més vivencial, no? Seria més com ho va viure la gent de la ciutat. Sí, més la història local, de com es va viure. Per començar, jo estic aquí perquè vaig escriure una novel·la que es diu La Fada Negra, que al principi era un conte curt que estava situat en una època molt diferent, que era el 1904 i a Rio de Janeiro, durant una revolta que hi va haver i que es va conèixer com la Revolta de Bacina, en què van intentar vacunar a tota la gent que vivia als voltants de Rio de Janeiro, i això va provocar una revolta que va acabar canonades i en una setmana en què la gent es va enfrontar en barricades a l'exèrcit brasiler. Però jo no tenia ni prou coneixements de Rio de Janeiro ni prou coneixements de la història de Brasil per fer més enllà que un conte. La història que tenia m'agradava prou, llavors vaig començar a pensar a on la podria situar dintre de la història de Barcelona, i em vaig recordar que quan vaig estudiar història a la universitat m'havia cridat molt l'atenció una revolta, no tant per la revolta en si, perquè hi havia molt poques dades, sinó pel nom. Jamància. Realment és un nom peculiar per una revolta, i és a més molt peculiar que sigui en idioma caló. Com ha dit el company Lluís, que és Jamància ve de jamar, que és un verb del caló que vol dir menjar. Quan em vaig posar a documentar la novel·la, em vaig trobar que pràcticament no hi ha cap llibre específic sobre la Jamància. N'hi ha, que jo conegui, vaig localitzar-ne un de molt petitó en una col·lecció de l'editorial del Mal, que es deia Episodios de la Història, que era bàsicament un resum mínim del que havia passat. Però em va cridar l'atenció que en aquest país tothom coneix Espartero per la seva famosa frase de cada 50 anys s'ha de bombardejar Barcelona, quan Espartero, el seu bombardeig va durar 13 hores. En canvi, el bombardeig de la Jamància va durar 3 mesos. Era un desfase molt gran. Llavors, buscant informació, em vaig passar unes setmanes a la Biblioteca de Catalunya mirant-me totes les biografies que s'havien publicat sobre Prim. Primer és un senyor que va ser molt popular a la segona meitat del segle XIX, especialment a Barcelona. Pensem que vivim en una ciutat que Prim té dedicat un carrer, una plaça, una rambla, té una estàtua a la Ciutadella, té dedicada la plaça Tetuán, que és una de les seves batalles, el carrer Castillejos, que és una altra de les seves batalles, el carrer Baterràs, que és una altra de les seves batalles. Tanmateix, és un senyor que va estar implicat en una sèrie, no solament en aquest bombardeig de 1843, sinó que els anarquistes, el juliol del 1936, li van tirar l'estàtua a terra, en record d'un altre bombardeig, durant la revolta de les Quintes de 1870. Així que em va cridar molt l'atenció que un senyor que podia tindre la mateixa responsabilitat que Espartero, en canvi gaudís d'aquesta bona fama, perquè se suposa que havia fet fora amb els Borbons d'Espanya i perquè ens havia regalat la Ciutadella, que era molt odiada quan era una fortalesa i que la van convertir en un jardí inofensiu. El que em vaig trobar és que si us mireu pràcticament qualsevol biografia de Prim fins als anys 70, fins quasi la transició, veureu que quan arriba l'any 43 parla del cop d'estat que ell dona contra Espartero a Reus amb el general Zurbano,
i per ara de dir-la a Birloque passem a l'any 1844. És a dir, les seves biografies mai diuen què va fer Prim. Quan una certa historiografia va començar a donar-se en compte de que Prim estava implicat no solament com a participant en el bombardeig, sinó que el bombardeig realment va començar amb ell, va haver-hi tota una sèrie de veus que es van oposar a aquest plantejament i que deien coses tan peregrines com que Prim no va bombardejar Barcelona perquè estava fora de Barcelona. Esclar, estava a Gràcia. Estava a Gràcia perquè des de Gràcia es va dirigir tot el bombardeig, no solament l'etapa que la va dirigir ell, sinó les dues etapes posteriors amb els dos capitans generals que el van seguir, que era el Miguel de Aragoz i el Laureano Sanz. Per altra banda, era una mica estúpid dir que Prim no tenia res a veure perquè no estava a la ciutat. Esclar, si hagués estat a la ciutat, hagués estat en el setge i li haguessin fotut bombes al damunt. Això em va fer pensar per què la Famancia ha passat d'una manera tan discreta i tan fosca per la nostra història. I jo personalment, no sé si en Risquet estarà d'acord, però crec que la Famancia ha tingut una orfandat a l'hora de reivindicar-la, perquè pels marxistes no formava part del moviment obrer, era massa primerenc. Evidentment, la historiografia nacionalista espanyola no li interessa parlar d'una cosa com la Famancia, menys a la burgesia catalana, que va ser la principal implicada. Penseu que quan esclata la Famancia a l'agost del 1843, la ciutat era pràcticament buida. Tothom que pot, la burgesia, surt de la ciutat, s'instal·la a Sarrià, s'instal·la a Gràcia, s'instal·la fins i tot a Sants, i a la ciutat queden els desgraciats. Quan comenci el bombardeig, qui quedarà seran els combatents i la gent que no coneix a ningú fora de Barcelona perquè l'allotgi, ni té ningú altre lloc on anar. Tanmateix, quan seguim els aconteixements, ens donem compte que Prim estava en el moll de l'os d'aquella revolució. I això perquè hem tingut l'enorme sort que a la Biblioteca de Catalunya es conserven una sèrie de testimonis del que es deia en aquella època testimonis de vista, que són dietaris de persones que van estar dins de Barcelona i que et posaven dia tal, ha caigut una bomba, dia qual, li han ensorrat la casa al veí del costat i ha mort la minyona. És a dir, si no haguéssim tingut aquests testimonis de vista, la historiografia sobre aquest episodi segurament es hagués oblidat. Per altra banda, vam tenir l'enorme sort que a Barcelona es publicava un diari que en aquell moment era molt llegit, que era el Constitucional, i el Constitucional va seguir-se publicant durant tot el setge. De fet, la secció més coneguda del Constitucional era un senyor que tenien a dalt del campanar de la catedral, que el que es dedicava era observar el moviment de les tropes al voltant de Barcelona i veure on anaven caient les bombes. Gràcies a això es va poder reconstruir una mica el que va passar. Us en faré un petit resum. L'agost del 1843 esclata la revolta de la Famancia, es crea la Junta Central Suprema de Barcelona. Per altra banda, no tenim que oblidar que en aquell mateix moment, des de l'Empordà, Abdó Terradas proclama per primera vegada la República, que és un senyor que es passarà durant molts anys proclamant la República a la que té una oportunitat, i el capità general de Barcelona, que en aquell moment es deia Arbundó, no troba la manera de negociar amb els revoltats, deixa el càrrec i el govern espanyol envia una persona que calculaven que, com que era progressista i era un heroi de la Primera Guerra Carlina a Catalunya, podria solucionar la cosa, que era en Joan Prim. Joan Prim arriba a Barcelona i la sorpresa pels barcelonins revoltats és que no solament no es posa al seu costat, sinó que està a favor del que en aquell moment s'ha proclamat a Madrid, que és un govern moderat. Hem parlat de moderats i progressistes, potser estaria bé que definíssim una mica el panorama polític que hi havia en aquella època. Bàsicament hi havia quatre grups polítics. Hi havia el que podríem dir l'extrema dreta, que eren els carlins, tot i que una extrema dreta amb moltes cometes, perquè també tenia, diguem-ne que els que es van revoltar amb els carlins eren els que havien patit l'impacte més fort per l'arribada de la industrialització i de l'estat liberal,
hi havia el Partit Liberal, que estava dividit en dos, estava dividit entre moderats i progressistes. Perquè ens féssim una idea, els moderats seria el que avui dia és el PP i els progressistes seria el que avui dia és el PSOE. De fet, si us doneu compte, el PSOE, el seu llenguatge és pròpiament progressista i sempre parlen del progressisme, ve d'aquí, d'aquesta època. I després hi ha el republicanisme, que és incipient, que està començant i que en aquesta època té molts contactes amb una sèrie d'associacions de suports mutus, com la Societat de Teixidors d'en Joan Munts, que havien estat prohibides i havien estat reprimides des de 1840. Amb la qual cosa, d'alguna manera, no solament tenim una sèrie d'enfrontaments fins ara dintre del Partit Liberal entre moderats i progressistes, sinó que dintre de la facció progressista també hi ha diverses faccions i després estan els republicans. Quan esclata el cop d'estat contra Espartero, de fet els moderats estan encara a l'exili, estan a França. Quan acaba la guerra carlina, qui triomfa és Espartero i els progressistes i obliga a que amb la regent Maria Cristina abandonin el país els moderats. Els moderats tornen, hi haurà una curiosa competència per veure qui arriba primer a Madrid, hi ha un exèrcit de Prim, hi ha un altre exèrcit de Narváez que desembarca a València i que arriba primer a Madrid i es fa amb el poder. Curiosament, després veurem que durant tota aquesta repressió que hi haurà posterior a la Jamància, qui s'emportarà el gat a l'aire seria el general Narváez, que era un senyor que la seva política era coneguda com de repressió preventiva. És a dir, és millor fotre la presó a algú que penses que pot fer alguna cosa que no esperar que ho faci i perseguir-lo. Aquest senyor, quan es va morir, va dir una cosa molt, molt definitòria d'ell. Va dir que ell moria sense enemics perquè els havia fet afusellar tots. Un senyor molt simpàtic, com els militars d'aquest país durant tota la nostra història. El cas és que envien a Prim. Prim no s'entén amb els Jamancios. Hi ha un episodi famós que al pati de la caserna de les Drassanes, en què fa un discurs davant de la milícia nacional, i la milícia nacional pràcticament el fot fora d'allí. Prim es refugia a la Ciutadella, demana reforços i li envien uns reforços que són un cos de voluntaris reclutats a Reus, o la seva ciutat natal, que es deien els guies de Prim. Els guies de Prim arriben amb un vapor que es deia el Mallorquín, intenten desembarcar a la Barceloneta el 2 de setembre. Els Jamancios fan una sortida per la Porta de Mar, per el que avui dia és la plaça Palau, i hi ha un tiroteig, s'enfronten amb aquestes tropes de refresc, les fan retrocedir i, veient això, el governador militar de Barcelona, que en aquell moment és Prim i que està a la Ciutadella, ordena obrir foc de canó contra els Jamancios. Aquí està el començament del bombardeig de Barcelona. Quan molts dels que dubten de que Prim va tenir cap relació amb aquest bombardeig ens diuen que no hi havia ninguna ordre signada i que no hi havia ningun paper que posi que Prim va ordenar el bombardeig, és perquè senzillament el bombardeig no comença com un projecte estructurat, sinó que comença perquè comencen els combats. I en el moment en què comencen els combats, els canons de la Ciutadella comencen a disparar. Aquí, en les jornades següents, crec que és el dia següent o l'altre, no sé si és el 3 o el 4 de setembre, Prim abandona la Ciutadella amb el seu estat major, el seu assistent és Puig Martí, que és el fill d'un industrial que té una fàbrica a Gràcia, la fàbrica Puig Martí, que està on avui dia hi ha la plaça del poble romaní. Avui dia és molt difícil imaginar-se que aquell edifici pogués tindre importància militar, però heu de pensar que en aquella època no existia l'Eixample, allò eren camps, i a part Gràcia pràcticament s'acabava on estava la plaça del Raspall, amb la qual des de la fàbrica Puig Martí tenia una vista immillorable per dirigir el setge de Barcelona. I de fet, la prova de que allò no era una fugida de Barcelona, sinó que era agafar una posició de força i un lloc molt ben situat, és que quan el 15 de setembre arriba finalment el capità general, que és Miguel de Araoz, seguirà dirigint el bombardeig des d'allí, i quan a finals del mes de setembre
li donguin el càrrec a una, el que podríem dir un falcó avui dia, una persona de l'extrem dur de l'exèrcit, que és Laureano Sanz, ell seguirà dirigint el bombardeig de la fàbrica del Puig Martí fins al final. Així que aquest argument de que Prim no estava a la ciutat és bastant idiota. El bombardeig, realment, durant els seus primers 15 dies, no tindrà la força que tindrà posteriorment. Hi haurà enfrontaments, per primera vegada obrirà foc al castell de Montjuïc, amb el qual Barcelona quedarà envoltada de focs, per una banda amb Montjuïc, per l'altra banda la Ciutadella, hi havia peces d'artilleria Gràcia i de fugiria els vaixells de la Marina Espanyola que estaven al port i que amenaçaran en disparar. I en aquest context hi ha un senyor, que és Argunot, que ja ha lluit abans, que ha deixat el càrrec, es nomena un nou càrrec, que és Miguel de Araoz, però Miguel de Araoz està a Galícia, no pot vindre, i nomenen provisionalment un senyor que es diu Jacobo Gil de Avalle. Jacobo Gil de Avalle és un senyor que es troba amb la situació, que és un provisional, que sap que en una o dues setmanes ja no estarà al front de les tropes, per tant, sembla ser que és molt difícil que fos ell el que maneja el bombardeig. Qui està dirigint totes les accions militars durant aquests primers 15 dies de setembre és Prim. El que passa és que quan finalment arriba el capità general nomenat pel govern, que és Miguel de Araoz, a Prim li encarreguen el que es diu el setge exterior. El setge exterior vol dir que ell s'enfrontarà a qualsevol altra tropa que vingui de fora de Barcelona per ajudar els revoltats. I de fet qui arriba és Narcís Ametller, amb una tropa de voluntaris de l'Empordà. I aquest comet el gravíssim error de situar les seves tropes a banda i banda del riu Besòs. Una banda a Sant Adrià del Besòs, l'altra a Sant Andreu del Palomar. Prim el que fa és tallar aquesta via, bombardeja Sant Andreu del Palomar, i si aneu algun dia per aquest barri, veureu que hi ha el carrer Major de Sant Andreu, crec que és cantonada amb Sòcrates, hi ha una casa que li diuen la casa de la bomba perquè hi ha una bomba encastada del bombardeig de Prim. Aquest bombardeig, teniu que pensar que es va estendre a molts altres llocs i que fins i tot van caure bombes a llocs que no tocava. Per exemple, molt a prop d'aquí, al carrer del Sant Crist, durant tot el segle XIX va haver-hi una taverna que era coneguda com la taverna de la bomba, perquè senzillament algú es va equivocar a l'hora de disparar un tret des de Montjuïc i els hi va caure una bomba a sobre. I com era molt comú en l'esperit català de l'època, aquest senyor va agafar la bomba, la va posar a la façana del seu negoci i li va canviar el nom per Taverna de la Bomba, amb la qual es va convertir en una de les més populars de finals del segle XIX al barri de Sants. Miguel de Araoz, quan arriba, resulta que avui dia el podríem considerar un colom. El que vol Miguel de Araoz és aturar el bombardeig, negociar amb la Junta i veure si poden reconduir la situació. Què és el que provoca això? Que l'exèrcit espanyol consideri que amb aquell home no anem a lloc, que el que es té que tenir és madura i que el que es té que seguir és incrementant el bombardeig, el destitueixen i nomenen a Laureano Sanz. Laureano Sanz no sé si arriba el 25 de setembre, no? Arriba a finals de setembre. En quan arriba, la situació canvia totalment. De fet, el pitjor moment del bombardeig és durant la primera meitat d'octubre, quan les descripcions parlen de que hi havia bombardejos de 24 hores i cada dia. De fet, tenim que pensar que un terç de les cases de Barcelona es van veure implicades pel bombardeig. Hi ha un cas que és molt evident i molt fàcil de veure, que és el carrer de Màlia. El carrer de Màlia va quedar mig en runes perquè quedava molt a prop del castell de Montjuïc, i si ara aneu al carrer Màlia hi ha uns quants edificis del segle XIX i veureu que a sobre de la porta hi ha aquelles reixes en què posaven l'any de fundació. Tots els carrers antics del carrer Màlia són de 1847. Estan construïts 3 anys després del bombardeig sobre les runes del que havia quedat aquell carrer. Amb Laureano Sanz hi ha, evidentment, una situació que és desesperada per la ciutat de Barcelona,
I això provocarà que els defensors de Barcelona, com ha dit en Luis Pérez, es divideixin entre els que volen capitular i els que volen continuar amb allò. I és quan surt el xiribit. El xiribit només és que a Barcelona hi havia les firetes de nens i tenien cuinetes. Llavors, un d'aquestes joguines eren unes paelles petitones i el que feien els jamantios era posar-hi una veta i posar-se-la com si fos una medalla. I a partir d'aquí es desenvolupa un himne, que és el xiribit, que és xim, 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 madurs a la paella, madurs són els moderats, xim, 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 fregirem en prim. Aquella gent tenia molt clar i l'estava bombardejant. Eren els moderats de Madrid i en prim. La cosa acabarà amb una data tan curiosa com un 20 de novembre, quan finalment la ciutat capitula. Però abans d'això, tampoc us cregueu que Prim està inactiu. Prim primer bombardeja Sant Andreu del Palomar, comença a perseguir l'Ametller, bombardeja Sabadell, després bombardeja amb un setge duríssim Mataró. De fet, a Mataró fins i tot arribaran a entrar les tropes amb els canons, tirant-los de cordes, perquè cada casa que trobaven on hi havia resistència la bombardejaven. Hi ha una crònica de l'època que ens explica que els guies d'en Prim, la gent de Reus, van arribar a fer castells, però per poder arribar a la segona o a la tercera finestra i disparar des d'allí els que s'amagaven dintre de les cases, sembla molt peculiar, però jo he trobat la notícia en premsa en què parla d'això, en una època en què els castellers només estaven sent conscrits en una zona molt petita de Catalunya. Aquest senyor acabarà fent un setge sobre Girona i acabarà amb el castell de Montjuïc de Girona i serà el que rebrà la rendició de l'Ametller ja al gener del 44 al castell de Sant Ferran de Figueres, que és quan es dona per acabada el moviment revolucionari. Durant tot aquest temps, les descripcions que hi ha de com estava Barcelona era, hi ha per exemple una descripció del carrer Ferran, de com que era un carrer que encara no estava acabat. El carrer Ferran s'acabarà el 1848, es van fer en tres parts. Doncs dos de les que estaven construïdes, com que era un carrer burgès, durant tota la insurrecció va quedar buit. Llavors hi ha una crònica periodística de quan es restaura la vida normal a Barcelona, que els que tornen a les seves cases al carrer Ferran es troben que el carrer ha crescut tota mena d'herbes i de gespa, perquè allí no ha passat ningú, ni ningú ha viscut durant tots aquests mesos. Això és molt significatiu, per exemple, en el cas de Gràcia i en el cas de Sarrià, també hi ha premsa dels opositors a la Jamancia. També hi ha una sèrie de diaris, diguem-ne, dels moderats o de la facció més de dretes del moviment progressista, que també estan explicant com s'està desenvolupant el setge. I curiosament, si feu la comparativa entre el que explicaven els revolucionaris i el que explicaven els contrarrevolucionaris, deixant de banda la ideologia, és molt fidel. O sigui, si ho agafes dia per dia, veuràs que quan et diuen que va haver-hi un dia que va haver-hi X bombes, els altres donen exactament la mateixa notícia. O sigui, en aquest cas no hi ha gaire a discutir sobre el que els protagonistes van explicar sobre el setge. Curiosament, d'aquell setge tenim un poema que és d'un dels nostres pares de la pàtria, que és en Carles Anibau, en què felicita en Prim pel bombardeig i diu coses com que a canonades els has fet fugir com a conills. Això també explicaria quina és la visió que ha tingut la burgesia i la gent de la Renaixença cap a aquest moviment. I això també ens explicaria el per què jo crec que aquesta revolució, que és molt més important que la d'Espartero, en canvi ha estat perduda en l'imaginari col·lectiu. Criticar i posar-se amb un senyor que era d'Albacete, que es deia Baldomero Espartero, era molt fàcil, però acceptar que l'heroi dels catalans, aquell senyor que després va fer
la revolució gloriosa del 68 i que va fotre fora a Isabel II fos exactament el mateix que Espartero, doncs era difícil de digerir per una part de la burgesia catalana. I jo crec que, en el fons, una de les claus de que la Famància no s'hagi perpetuat en el temps és la personalitat de Prim. Ningú volia deixar malament aquell heroi, el que, repeteixo, hem homenatjat de tal manera que té una sobrerepresentació a Barcelona. Té més carrers, places i estàtues que ningú més en aquesta ciutat. I, bueno, jo ho deixaria aquí, si voleu fer alguna pregunta. A mi se m'ha acudit que aleshores potser és quan les persones barcelonines van aprendre a fer refugis antiaeris i a lligar-t'ho... A la Famància no n'hi va haver, de refugis. No se'n va haver. No n'hi va haver, sí. De fet, el gran lloc de memòria de la Famància va ser el baluard del migdia, era? Sí. Sí, baluard del migdia. Sí. I dels herois. I dels herois. Per cert, hi ha una anècdota que jo la recullo en la meva novel·la, i és que en aquest moment, des de 1820, Barcelona havia rebut una sèrie de refugiats polítics d'Itàlia, que eren els carbonaris. La carboneria era una forma de la masoneria, i deien masoneria forestal, perquè mentre que la masoneria, tota la seva simbologia, era la pròpia dels paletes, la carboneria, la seva simbologia dels que feien carbó. Però, bé, era el mateix. Aquí van tenir molta importància durant el trienni liberal, entre 1820 i 1823. Molts d'ells van ser finançats pel govern d'aquella època, pel govern sortit del cop d'estat de Riego, i molts d'ells van estar a la Bisbal, fins al punt que jo conec un parell de descendents d'aquests italians que es van quedar a viure a la Bisbal. Però a Barcelona també n'hi van haver. I una de les companyies que va dirigir la defensa del baluard del migdia va ser de carbonaris italians. Però no n'hi havia. Hi havia trinxeres, hi havia fortificacions, però vaja, diguem-ne que les possibilitats que tenia la població civil d'amagar-se dels bombardeig era molt petita. I se sap quanta gent va morir? Per el que va ser, no gaires, perquè la ciutat estava mig buida. És a dir, la majoria de la població de Barcelona va sortir. Sí. Calcula que van morir unes 300 i escaig persones. Que per el que va ser aquell bombardeig és molt poqueta cosa. Però clar, és que es té que entendre que la ciutat només hi van quedar dintre de Barcelona aquells que la defensaven. I el que no tenia cap manera de poder sortir. Una cosa, jo pensava que ens explicaries alguna cosa més del llibre, o sigui, és una novel·la, no? Sí, és una novel·la. Està ambientat durant el 16, o no? Sí, és una novel·la que parla d'algú que està matant nens a la ciutat de Barcelona, però els està matant durant un bombardeig. I qui té que trobar la persona que està matant amb aquests nens és un borratxo, antic capità de la Marina i addicte a l'opi, aquí, a tall de conya, els veïns del districte 5è han nomenat com a cap de la policia quan la policia s'ha anat de Barcelona. A Barcelona no hi havia policia. Va ser la mateixa revolució la que va tenir que crear els seus propis quadres. I agafen amb aquest pobre desgraciat i el posen al davant d'una sèrie de crims enmig d'una ciutat que estan caient bombes per tot arreu, que ja és prou al·lucinant la situació, com perquè també la dirigeixi un senyor que es passa tot el dia posant d'opi. I això és la novel·la. Per cert, aprofito, ja que parles de la novel·la, perquè avui han aparegut a la llibreria la segona part de la Fadaneta. Sí. És una novel·la que es diu Tothom ha de morir, que passa 5 anys després de l'anterior, quan amb el capità Llampades, que és el protagonista de la Fada Negra, el treuen de la presó per enviar-lo a matar amb un grup de carlins durant la Guerra dels Matiners, que estan fent una sèrie de matances a la línia de front que en aquell moment havia entre Sant Quirze de Besora, que era liberal, i Ripoll, que ja era territori carlí. Doncs en aquella terra de ningú hi ha una partida que no és ni carlina ni liberal, que està matant a la gent, no se sap per què,
i el que fan, que era una cosa bastant habitual en aquells anys, és agafar una partida de presoners i oferir-los l'amnistia a canvi de que se'n vagin a apel·lar amb aquesta partida. I ha sortit justament avui. A partir d'avui ja la podeu trobar a la llibreria. Molt bé. Que sempre ho fem. Ja, aprofita. Hauré de repassar la llibreria. Bueno, és un bon moment per tornar-la a llegir. No m'han dit que faci publicitat. Abans hem tancat el micro. Tant ell, tant el Xeu com jo, ens hem referit a la cançó del Xiribit, i que realment és realment important. Una de les millors síntesis que havíem fet sobre la gemància, que l'havia fet en Josep Fontana en el seu llibre sobre la revolució liberal a Espanya, i que és una de les primeres interpretacions més ben construïdes que hi ha sobre el tema de la gemància, ella explica, en Fontana explica, que segurament la cançó del Xiribit identificaria el programa, seria el programa de la revolta, en el sentit que és una cançó popular, hi havia un 60% d'analfabetisme, 65% masculí, un 80% d'analfabetisme femení en aquests moments. La transmissió oral era molt més important gairebé que la transmissió escrita. I en aquest sentit, la difusió del programa a través de la cançó, de la que no coneixem la música, no l'hem trobat, no l'hem trobat mai, doncs podia identificar realment què era això de la gemància. Us el vaig a llegir perquè val la pena, la tinc sencera aquí. Ja l'escrivillo, que és el que ha dit ell, ai, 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 Xiribit, madurs a la paella, madurs, com també ha dit el Xavier, són els moderats a la paella, ai, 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 Xiribit, en prim serà fregit. I això es va repetint després de cada vers. Jo llegiré els versos. Diu, Cristina, Prim, Narváez i tots els moderats, dintre de la paella, purgaran els pecats. Ai, Xiribit, pum, pum, pum. Mori l'aristocràcia, prou mal no s'ha fet ja. Lo poble vol ser amo, viva Déu que ho serà. Ai, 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 Xiribit, tit, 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 tit. Ja que exposem les vides per tenir llibertat, los nostres vots cavalguin per fer-los diputats. Mai més vulguen los pobres pagar contribucions, que els rics les paguin totes amb sos robats milions. Tampoc volem que hi hagi centenars d'empleats. Molt temps per mantenir-los hem anat despullats. És la salut del poble nostra suprema llei. Aquell que la quebranti, li llevarem la pell. Molta sang ha de córrer dels pillos moderats, també la dels trapelles que els vulguin imitar. Amanim les paelles que prompt han de servir i amarrem forces murris dels que s'han de fregir. Ai, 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 Xiribit, madurs a la paella, ai, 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 Xiribit, en prim serà fregit. Realment, són uns versos que són per analitzar-los, perquè cada estrofa és un missatge. Són versos molt directes que cada un comunica, si fem una estudi de la comunicació en aquell moment, comunica el sentit que està tenint la revolta, de què es queixa la gent, què és el que vol superar, què és el que no li agrada, on veu els enemics, i a més d'una violència extrema, que són societats violentes, no només aquí, sinó tot arreu. La violència no estava, diríem, demonitzada, encara que avui en dia sigui absolutament extensa, com podem veure, però no estava ideològicament demonitzada com està ara, sinó que encara era acceptada com un instrument a través del qual es pot aconseguir coses. I aquests versos són, en aquest sentit, una mostra d'això, no? El anar contra els moderats, el anar contra els rics, el mori i l'aristocràcia, el fregir els trapelles, el fregir, tot això composa aquest univers popular que identifica l'imaginari de la gemància. De fet, això és molt important, eh? La gent, en la immensa majoria de la població, era analfabeta, amb la qual la transmissió d'idees i d'ideologia
es veia d'una manera molt diferent com la veiem avui dia. Per exemple, en aquesta època, al final de la Rambla de Santa Mònica, davant del, de la caserna de les Atarassanes, hi havia el costum de que hi havia una sèrie de senyors que es posaven en una banqueta, es pujaven a dalt de la banqueta i llegien el diari en veu alta. Llavors es formaven corros en què la gent discutia les novetats polítiques que portava el diari. Era el mateix que es feia, per exemple, als cafès. El que passa que els cafès era un públic més burgès, però als cafès una de les principals activitats per les que la gent anava era a comentar les notícies. Hi havia un senyor que les llegia i això iniciava tertúlies i iniciava converses, però la transmissió era totalment oral. Per exemple, amb el cas del bombardeig de 1842, hi ha una anècdota de que la Junta, que era una Junta de moderats, de moderats no perquè no és la definició política, una Junta més, menys radical, quan veu que hi ha la possibilitat que els bombardejaran, deixen la Junta i es crea una Junta que es coneixerà com a Junta dels Desesperats, que la dirigirà un periodista que es deia Carcí, i que la formaran una sèrie de personatges, un senyor que... un fuster, un venedor ambulant, que és Crispí Gaviria, Crispí Gaviria, que surt a les meves novel·les com a personatge, perquè m'encanta el personatge, aquest senyor signa un bany on amenaça amb l'afusellament per qualsevol cosa. És un bàndol molt agosarat, diríem. Però els de la Junta es donen compte de que el pengen pel dematí i és migdia i la gent encara no s'han enterat perquè ningú pot llegir aquell bàndol. Llavors ens posen una sèrie de senyors que els llegeixin en públic perquè la gent sàpiga el que li està demanant el govern revolucionari. És a dir, la transmissió de notícies i de coneixements era més fàcil fer-la a través d'aquest tipus de cançons populars, de rondalles, de lectures en veu alta del diari, que no pas el que poguessis penjar en un bàndol o publicar en un decret. Per cert, que aquesta cançó em recorda molt també a La Campana, que és una cançó, em sembla que són 3 anys abans, lletra de Terrades, música d'en Anselm Clavé. Aquí també hi ha una altra cosa que té a veure amb aquest tema. Anselm Clavé és un revolucionari que el que vol fer és treure els obrers de les tavernes i que no, que es preocupin per altres coses, que participa en la Jamancia. Hi ha un moment en què hi ha una provatura, que és el moment àlgid de la Jamancia, d'assaltar la Ciutadella, i que hi haurà un problema perquè els revolucionaris no han calculat la fondària del fossar i quan venen amb les seves escales resulta que les escales són curtes i els massacren. Doncs amb aquesta operació un dels que va participar va ser Anselm Clavé. I Anselm Clavé, si tu llegeixes la lletra de l'himne republicà d'aquella època, que era La Campana, el que està demanant és que la gent tregui fusells, gabinets, que treguin els canons. Seria un himne que avui dia segurament acabaries a la presó per terrorisme. En canvi, tenim que entendre que en aquella època, com deia en Risc, és el recurs a la violència, el recurs a eliminar l'enemic, no estava mal vista. Era una cosa normal. Amb la Campana hi ha estrofes que podrien ser perfectament del Xirivit, en què parlen de que qui més tingui pagui més i que els pobres no tenen per què pagar res. I una altra cosa que també voldria parlar és que no solament hi ha un procés de fer que la nostra història sigui cada vegada més queca i més cursi per part de la burgesia d'aquest país, que ha convertit a Clavé en una mena de Patum que cantava a l'Empordà, quan no era això. Per altra banda, també hi ha una cosa que sempre m'ha sobtat de la Jamancia, i és que el moviment anarquista no el hagués reivindicat. Així que esclata la Jamancia, les primeres manifestacions que hi ha a la Rambla parlen d'un tal Peixater, que és un pseudònim, que és un senyor que surt amb una bandera vermella i negra. O sigui, si tu veus, per exemple, hi ha un gravat sobre el baluard del migdia amb les seves banderes, i les banderes són totes negres.
Val que el negre i el vermell, en vexologia, en aquella època, significaven altra cosa. Significava combatre fins a la mort i fins a l'últim home. Però, fins i tot, com a imaginari, com a estètica, ja t'està parlant de que allí hi ha alguna cosa que després ho trobaràs amb les revoltes de les Quintes i ho trobaràs amb l'extensió del moviment anarcosindicalista. I, en canvi, l'anarquisme mai s'ha fet seu, la revolta de la Jamancia. És com si tot allò que fos anterior al manifest de Marx o al llibre aquell de la misèria del Proudhon, tot el que estigués abans, doncs no entra, no? Però vaja, jo estic d'acord en que es pot considerar, si no la primera, una de les primeres manifestacions del moviment obrer a Catalunya. Bueno, perquè hi participa, l'Associació de Teixidors de Barcelona hi participa, i participa bastant activament, i el que deia abans és el que també permet dotar d'un llenguatge de classe les reivindicacions que et fan. Una cosa és el xirivit, que hem vist a la campana, i l'altra és quan llegeixes també, quan escrits, doncs pamflets i altres escrits en els que parlar del com de lluita de classes ja comença a ser, comença, a tenir una certa formulació. Això és pel sindicalisme, deia. Bueno, i també suposo que perquè és en aquesta època quan la burgesia perd la seva areola de revolucionari, que havia començat amb la Revolució Francesa, i aquí els revolucionaris ja són nosaltres, ja no són ells. Bueno, de tota forma jo crec que la Jamancia, tota la revolta aquesta, i aquí seguim una mica també el que diria el Fontana, ell fa una línia de continuïtat molt gran entre el moviment juntista que esclata el maig a juliol, agost del 43, i que és el primer moviment juntista, que és el que liquida Joaquín María López i el que vol liquidar el govern, i el moviment de la Jamancia com a tal, que és del 43. De fet, el programa de la Junta Suprema es recupera del maig-juny, es recupera al setembre, i aquesta línia de continuïtat identifica també un moviment socialment heterogeni, tot i que, com tu comentaves, la ciutat va quedant buida i certament hi van quedant els més resistents. Però la participació d'artesans, la participació de professionals liberals que existeixen, és com, diríem, sectors avançats ideològicament d'una societat. És el cas del de Bullada, també. Sí, sí. Sectors avançats d'una societat que doten d'un contingut, intenten estructurar el moviment i donar-lo d'aquest contingut. I en aquest sentit no seria només una revolta de miserables, per dir-ho així, sinó un projecte de país fet des de diversos sectors, que a més jo crec que això és molt important, han compartit l'experiència de la repressió. Han compartit l'experiència de la repressió, sobretot des de 1837, en què la revolta que hi ha ja representa un canvi qualitatiu en la persecució que des dels moderats i després el progressisme d'ordre, per dir-ho així, institucional, farà contra la dissidència radical. I aquí hi ha tot un conjunt de gent. Hi ha intel·lectuals, hi ha professionals, hi ha militars, evidentment, artesans, obrers, jamancis i un conglomerat social en el que diríem, el vincle entre aquests sectors més, diríem, de procedència més benestant però ideològicament radicalitzats amb les classes subalternes es va construir. I aquesta construcció és el que porta una mica és el que fa por també, i és el que provoca que un cop derrotada la Jamancia se'ls persegueixi sense pietat. I de fet doncs aconseguiran que durant 10 anys la repressió moderada, des del 44 al 54, que hi ha el canvi democràtic, una vegada més Espartero, perquè és com el Guadiana, Espartero, allà al segle XIX, ressorgeix. Espartero serà fins i tot un dels candidats a ser rei quan treguin amb els Borbons. Sí, sí, ho hi ha qui el proposa. Que haguéssim pogut tindre un rei que hagués dit Baldomero I. Penseu de què ens en vam viure. Sí, sí, va ressorgir, no?
Ara ha sortit, jo encara no l'he llegit, bueno, fa uns anys va sortir una biografia espartera de Adrian Schubert, que em sembla que explica bastant bé tot, aquesta, tot aquest guadiana que va ser el espartero, que a més era un home de poques llums, en termes intel·lectuals era molt, molt impulsiu, no?, amb les coses que feia. Amb el 19 es coneixia com un espadón. Era l'espadón, sí, sí. Hi havia ell i el Narvaez. Feien d'instruments, feien d'instruments, perquè clar, parlar de l'exèrcit també en aquesta, aquesta primera meitat del segle XIX no és parlar de l'exèrcit actual ni de l'exèrcit del segle XX, és parlar d'un exèrcit fragmentat, polititzat, i que per l'evolució pròpia que des de la guerra del francès i ara aquí podríem dir fins al final de la revolució liberal, l'exèrcit és com un apèndix, un braç a les opcions polítiques. De fet, es podria considerar fins i tot que és una classe social. Bueno, perquè té uns interessos professionals que els unifiquen. I com a classe social té totes les tendències possibles. Ah, sí. Hi ha militars republicans, hi ha militars que l'any 40 eren carlistes i s'han integrat en l'exèrcit, perquè va ser una de les coses del pacte de Vergara, entre Espartero i Maroto, el fet que els oficials poguessin incorporar-se a l'exèrcit, i després hi havia totes les tendències del moviment liberal. Hi havia els moderats, els que estaven més a prop de l'església, els progressistes radicals, o sigui, l'exèrcit no era una institució, sinó que realment hi ha ells mateixos, es veien com una classe social, com una classe a part. Bueno, hi ha molt poder. Hi ha molt poder, no, clar. Molt poder perquè participen de totes les institucions. Quan es creen el Senat o hi ha el Congrés de Diputats, els diputats militars i els senadors militars que ja són molts. I els militars no ocupen només càrrecs militars, ocupen càrrecs civils. I dins de l'administració hi ha un empert militar al llarg de tot el segle XIX. Però no parlava de la relació estranya amb les regnes de la segona, que tenia debilitat pels militars. Això ja era una altra història. Jo us volia fer una pregunta i va referir a aquest subtítol que havíem posat i això del tema dels missatges, sí. Que també ho comentàvem i això. I dic bàsicament perquè és l'època, no?, que també coincideix que a París hi ha tot aquest seguit de revoltes i això. Això aquí havia arribat alguna cosa, la gent havia sentit alguna cosa d'aquestes revoltes que hi havia allà, sí. No veu si hi havia alguna influència. L'any 1848 a Espanya també es produeix la mateixa revolta, el que passa que tenen Espartero, ahir a Narváez, i Narváez comença a enviar gent a Filipines i a la Guinea Equatorial. Es coneix el ressò, hi ha ressò, tant de les revolucions democràtico-liberals primeres del 1830, entre altres coses per la quantitat d'exiliats que hi ha, perquè hi ha una quantitat d'exiliats polítics a Espanya molt gran. I aquests, quan tornen, també és han tingut un aprenentatge i porten un coneixement del que ha passat a fora que en aquí doncs, costava més de tenir. Jo crec que el pes dels exiliats amb això ha estat realment important. Molt important. Potser no vam tenir un Víctor Hugo, que és una novel·la per explicar-ho. Aquest és un problema de què s'ha volgut. El 19 va ser un segle molt dolent literàriament. Sí, Catalunya. I tant. No hi ha germinat. Ni hi ha un Dickens. Ni un Dickens, tampoc. Perquè a Catalunya, al cap i a la fi, veus la realitat social i no es diferencia tant de la que estava reflectida en Dickens. Però en canvi aquí, a tot Terrades té una novel·leta, però és això, una novel·leta. Una novel·leta. I hi ha molt poca cosa, i veus els escriptors de l'època, com el Lazco de Iguals, són escriptors de folletín. El que t'estan parlant és de criades que són enganyades pel senyorito. I clar, no. També és que crec que una novel·la com les de Dickens o com les de Víctor Hugo, davant de la situació política que teníem aquí, crec que no haguessin arribat a publicar la segona novel·la. I així han acabat a la presó. Sí, alguna pregunta més? Ens hem passat d'horari. Pel tema de la Constantina. Ja no deu haver-hi ni Palestina. Bueno, jo... Sí.
dissabte ens tornem a trobar aquí a la plaça Màlaga, a plaça Bonet i Martí, per reivindicar que s'obri al públic un refugi antiaeri que hi ha en aquella mateixa plaça, que començarem amb l'activitat pública a les 11? A les 12. I que hi haurà també una xerrada per explicar la situació del refugi i amb altres experiències de refugis que s'han obert a la ciutat de Barcelona, dintre del Conter, explicant-nos l'experiència de Gràcia. Quan serà això? Aquest dissabte, a les 12, aquí a la plaça Màlaga. No, al principi hem pogut contactar només amb el Pontel. Ara sí, ho volem tenir així. Sí, és aquest. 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 Sí, és